Tercera derrota en els últims 4 partits del Reus Ganxets a la Superdivisió. Després que el Museu de l'Almendra i l'UQAM Cartagena superessin les reusenques, ara ha estat el Linares Andalús qui ha vençut a l'equip ganxet. El duel ha començat de cara per les reusenques amb el triomf de Yellow Clam. Orawan Paranang pel Linares ha situat l'empat, una situació que s'ha repetit amb la victòria de Paulina Vega pel Reus Ganxets i per Paranang i Roxana Estrate pel Linares en el duel de dobles. Paranang ha sumat el tercer punt per les visitants i Paulina Vega ha forçat el setè i definitiu partit. Un enfrontament que s'ha emportat Roxana Estrate davant de Sara Ramírez. Amb aquesta derrota, el Reus Ganxets és sisè de la Superdivisió i aquest dissabte jugarà contra el Figueres.